Vols ser el primer en assabentar-te del que passa a Sant Andreu? Ara ho tens molt més fàcil que mai. Tan sols tens que enviar un WhatsApp al telèfon 694-491459 amb el teu nom i rebràs totes les notícies directament al teu mòbil. Així de fàcil. Sant Andreu Televisió, més a prop teu. Al voltant de 11:45 del migdia s'ha produït un accident de trànsit a l'autovia A2, concretament al punt quilomètric 594 direcció Barcelona, a l'alçada de Pallejà, en el que s'han vist implicats dos vehicles, un turisme i un camió articulat de gran tonatge. Les causes de l'accident a hores d'ara es desconeixen i han quedat sota investigació. Al lloc s'han desplaçat els serveis d'emergència, Mossos d'Esquadra, bombers de la Generalitat i ambulàncies del Servei Mèdic d'Emergència. Per sort, i encara que l'aparatositat de l'accident ho pogués semblar, no s'ha de lamentar danys personals. L'accident ha provocat que durant una estona s'hagués de tallar la circulació de l'autovia, el que ha provocat fortes retencions d'uns 6 quilòmetres. Al voltant de 1:15 s'anava reobrint la circulació i els serveis mèdics d'emergències es retiraven del lloc.